Bon dia, sóc el Pepe Font de Mora, el director de Fotocolectania. Us convido a entrar a la nostra nova seu. Fotocolectania és una fundació privada que ara complim 15 anys i que ens dediquem sobretot a la difusió de la fotografia en general. Fenomen Fotollibre és una aproximació al món del llibre de fotografia, que és un llibre de fotografia fet amb tota la intenció de narrar. La que tenim a Fotocolectania es diu la Biblioteca és el Museu i és la magnífica relació entre les biblioteques de tres grans fotògrafs, de Cartier-Bresson, d'Álvarez Bravo i de Gabriel Guallado, les seves biblioteques, els llibres de les seves biblioteques i les fotografies originals que van fer amb mateix rango, unes al costat de les altres. El més interessant de venir a una seu aquí es trobarà magnífiques exposicions com la que tenim ara de fotollibres. Tenim una biblioteca deliciosa, acull més de 5.000 llibres. És una biblioteca dedicada, igual que la nostra col·lecció de fotografia portuguesa, espanyola i també molts llibres de fotografia internacional i molts llibres molt especials. I a més utilitzem una part de la biblioteca per a ensenyar, per a fer una mostra d'alguns dels llibres o de la nostra col·lecció o de futures col·leccions de grans biblioteques mundials. Estem molt contents de la repercussió que té la Fundació i de l'acollida en tot tipus de públics, no només en l'aficionat a la fotografia, sinó la gent jove, aficionats al món de l'art i de la cultura en general.